Bé, bona nit a tots. Mai m'haguera imaginat que encapçalaria la llista d'Unió Valenciana. En este cas, per motius ja explicats, la llista d'Units per València. En primer lloc, agrair el suport a la meva família, que saben l'esforç que suposa l'anar de cap de llista i han estat apoyant-me en tot moment. He format part activa en les dues anteriors candidatures per Unió Valenciana, mogut per la il·lusió de millorar les condicions socials del nostre poble. Enguany, els motius són altres i voldria fer una reflexió en veu alta de quins són aquests motius. Tot seient se sent orgullós del seu poble quan està fora, però verdaderament li agrada el poble on viu? La pregunta que s'ha de fer tots. És molt dolent i trist quan se'ns parla del teu poble i l'únic que reps són crítiques. Crítiques a l'entramat i caos circulatori donat per les obres que mai s'acaben, la mala senyalització, carrils bici que d'ací no res no existiran perquè no estan mal dissenyats i la pintura està desapareguent. Total, que ni els mateixos veïns de Silla saben anar a sa casa i menys desplaçar-se per dins del poble. Crítiques als polígonos industrials, on la senyalització és escassa al burla. Uns mal acabats, altres per acabar i altres per començar a urbanitzar. Tots sabem de la importància que té uns bons polígonos on les empreses puguen desenvolupar la seva activitat. Sense indústria no hi ha ni riquesa ni treball i sense això no pot haver els comerços necessaris on els veïns puguen comprar les seves necessitats sense desplaçar-se a altres llocs. Crítiques als apartaments. Cada vegada són menys els que tenim. Els veïns i les persones que venen a fer les seves gestions a Silla no saben què fer dels seus vehicles. És necessari eliminar tantes zones d'apartaments? Estic convençut que no. Crec que el veí, per als impostos que paga, ha de tindre dret a un apartament. I el que ve a fer una gestió és per necessitat. No n'hi ha que posar les coses més difícils de lo que ja estan. Crítiques a les instal·lacions deportives. Respecte al polideportiu, és el més costós de fer que jo conega. S'ha començat per els anys 80 i segueix sense acabar. Les instal·lacions del camp de futbol del port, les grans oblidades. Ningú se'n recorda d'elles fins vespres d'eleccions. I una vegada passades aquestes, altra vegada a l'oblit. Crec que ja és hora d'actuar en sèrie i coherència en aquestes instal·lacions. Les instal·lacions, al igual que tots els béns municipals, necessiten un bon manteniment per a que sempre estiguen en condicions de bon ús. I si no és així, mal paper fart i poc de servei li donen al nostre poble. Crítiques als edificis públics, als sueldos dels polítics i funcionaris, a la seguretat ciutadana, al benestar social i un llarg etcètera. Podríem estar parlant d'ací a demà. I jo em pregunto, tan difícil és governar un poble? Crec que no. Crec que el poble n'hi ha que donar-li el que verdaderament necessita i no els capritxos d'uns quants per a posar-se medalles. Al final, se n'adonem que moltes voltes les obres que s'han fet i les que falten per acabar no són les que realment falta per al benestar del poble. Per no parlar de les entitats culturals, clubs, associacions, no podem utilitzar-les com a moneda de canvi, ni jugar en els seus sentiments. N'hi ha que tractar-les a totes per igual, ajudar-les i fomentar la participació del veïnat. En definitiva, apostem per un poble dinàmic i viu. Sé que la situació econòmica que s'atravessa actualment és crítica, tant per a l'Ajuntament com per a les famílies. Per això, hem de fer un gran esforç, basat en la bona gestió, dels que se disposen. No podem estar el que no tenim, però sí fem una bona gestió de lo que es té. Ens hem indignat de veure com uns i altres han promès i prometen coses que no es poden complir.
i enganyen el poble amb falses il·lusions i projectes. Ja que veurem quines són les prioritats del poble i anar donant solucions viables sense malgastar. Doncs bé, tot això i més és el que m'ha mogut a ser el cap de llista d'Units per València, on els que formem la llista electoral sabem que som capaços de millorar aquestes crítiques i també sabem que som capaços de millorar la situació social i econòmica del nostre poble. Ho sabem perquè ens mou el sentiment del poble. Creiem que fem falta i confiem que vosaltres també cregueu que ne fem. Entre tots podem canviar el nostre poble i donar-li les solucions adequades. Només me queda que agrair als meus companys de llista el suport, l'ajuda i la seva confiança depositat en mi per portar endavant aquest projecte en el lloc de treballar. Gràcies, companys i amics. Agraïm-vos una vegada més la seva presència així, com la del secretari general d'Units per València. Molt bona nit, gràcies.